Bueno, bon dia a tothom. Bon dia a tots els que esteu aquí a la sala, aquells que esteu també al territori i que s'estan escoltant també en streaming. Bueno, en el dia d'avui eh, estarem tot el de matí, farem una parada eh, a mig matí per, per esmorzar, ho dic perquè estructurar-nos una mica. Eh, aquí al, al principi de la taula, eh, que les persones que, que hi som, i ens falta una persona, per això us volia comentar, i nosaltres estem treballant en aquest projecte de l'Aresta de forma molt coordinada. Sempre estem treballant conjuntament al CETIT i Solucions, que la persona que sempre ens ajuda és la Marta Cruelles, i havia d'estar aquí avui, per tot aquest tema més tecnològic. Però... Bueno, el refredat, no? aquest temps, aquest fred ha fet, no ha fet possible que ja estigués aquí avui per tant aquests temes més tecnològics doncs, bueno, si no hi ha alguna pregunta més doncs apuntarem i us contestarem més endavant, i, però de totes maneres estem aquí la resta de persones doncs, per ajudar-vos també en tota la que necessiteu. Per altra banda, també amb aquest, aquest equip que tenim nosaltres i que, que portem aquest projecte cap endavant de l'Aresta, Eh, està composat per eh, el Cetiti, jo soc de la figura de la Marta Cruellas eh, està també el Lluís Termeno, que per això avui és interessant que ens veiéssim aquí eh, conjuntament, el Lluís Termeno, ara ho, ho llegeixo exactament és el coordinador de sistemes de gestió documental corporativa de la Direcció General d'Arxius Biblioteques, Museus i Patrimoni del Departament de Cultura -huh. I després jo mateixa, ah, que la, bueno, estem a l'OPAE, representant a l'OPAE, eh, que sóc la Rosa Galleu, que sóc la cap de l'àrea de suport al Departament de l'Administració de Electrònica, eh, però amb aquest grup de treball també també està una altra persona, que és la Iana Giné, que està aquí també, i que és la que en, ens reunim periòdicament i portem tots aquests temes de forma més conjunta. També, bueno, si està per aquí també, m'agradaria també explicar que també el Lluís no, compta amb la participació del Jaume Sardà, que també és una altra persona, que ens reunim cada 15 dies, no, fem aquestes reunions de seguiment del projecte. Bueno, eh, respecte del que és el programa, eh, teniu el programa però hem tingut també una altra baixa han tingut un problema amb el Departament d'Interior que es venia a explicar la seva experiència, com s'havia integrat a l'ERMES dintre de a la, a la nostra aplicació d'Aresta, però també hem tingut un problema d'agenda o hem tingut un problema i al final l'última hora no ha pogut ser. Mm. Dit això, ja no tenim més baixes, eh? la resta estem aquí 100%. Bé, vale? <laughs> bueno, doncs, eh, comencem amb l'explicació. Bueno, doncs, aquesta sessió el que preteníem nosaltres d'alguna manera és veure com fem aquest viatge no? aquest viatge del document paper perquè tots tenim documents paper jo la primera, eh, que m'he fet una impressió no havia d'haver-ho fet tots tenim documents paper a les nostres taules i com fem, volem fer aquest viatge aquest document electrònic no? aquest, aquest gran desconegut per alguns de nosaltres i que mm, ens requereix l'ús d'algunes eines no? d'algunes ajudes i avui us volem presentar una de les ajudes, una de les eines que us proposem, que és l'Aresta. Uh -huh. Ara coneixerem a fons què és l'Aresta. Doncs vinga, una mica d'història. Uh, primer, d'alguna manera L'administració electrònica. Portem fent administració electrònica i això els que, bueno, des del 2001, des d'aquell famós pacte de totes les forces polítiques del Parlament, eh, doncs s'ha fet administració electrònica. Hem avançat, vull dir, a dia d'avui, a més dades d'ahir, que dic, quines són les últimes dades? Doncs el 55% dels tràmits es poden iniciar de forma telemàtica. Per tant, hem fet feina què vol dir que hem fet feina? Vol dir que... Si tenim un punte veure, sí. Què vol dir? Doncs que hem treballat sobretot en l'accés. En l'accés en el que és el front. Hem treballat en que el ciutadà, en que l'empresa pugui com a mínim enviar-nos un formulari en electrònic, que es pugui posar en contacte amb nosaltres de forma electrònica. I això és el que hem avançat. Però, per altra banda, nosaltres, a les nostres taules, continuem amb el nostre dia a dia continuem tenint papers per tant, alguna feina ens falta per fer i què és el que ha passat? Doncs ha passat que nosaltres hem anat avançant no? Doncs de forma gradual, eh, sense una pressió immediata. No? És allà, bueno, ens hem de posar objectius, hem d'anar passant electrònica als tràmits, eh, i ho anàvem fent al nostre ritme, no? un ritme que ens autoimposàvem. Però què ha passat? Ha vingut aquí, no? que és com un llamp, no? la llei 39 i la llei 40, la llei 39 de procediment administratiu, aquesta nova normativa i la llei 40, 2015, que ens ha fet com un revulsiu, no?, anàvem i, i mira com m'he pintat aquí aquest senyor que va com si han una empenta no? i li han vinga cap endavant des que vam rebre aquesta empenta estem tots com una mica no? desconcertats i per què estem desconcertats? doncs estem desconcertats perquè ja no només estem parlant de l'entrada que també, estem parlant de que els nostres documents han de ser electrònics. Ja no podem tenir aquests documents a les nostres taules. En el moment en què nosaltres volem fer un document, ja no podem agafar això, té una impressió davant nostra i que fa i signar amb un boli. Això ja s'ha acabat. Vull dir, estem en un altre moment perquè legalment estan demanant unes altres, uns altres requeriments. Ens estan dient que els nostres expedients han de ser electrònics. Aquells expedients que tenien en carpetes, en papers, tampoc. Ja, ja no podem treballar amb això. O sigui, és una realitat o sigui, això és el que hem de fer o hem de fer ja, des del dia d'avui en realitat el que s'estan dient és que tot el procediment s'ha de passar electrònic, també la gestió interna, també el nostre dia a dia ha de canviar uh -huh. ah, a més a més, aquí entrem una mica més en detall, no? a nivell jurídic que és el que ens estan demanant la, la nova normativa, aquesta nova normativa eh, de fet, és que tota la naturalesa del procediment és electrònica tot el que pensem Eh, parlarem de que si el, els nostres documents, com us comentava, s'han de fer, s'han de, de mesos per escrit i per mitjans electrònics. Per tant, la eina és una altra la que hem de fer servir ara. A més a més, un concepte, apareixen conceptes nous. Ens diuen ara, mireu que els documents han de tenir unes metades mínimes. Què vol dir això? La paraula metadada, no? ostres, no metadada. Doncs sí, hem d'acostumar-nos també a vocables diferents i a conceptes diferents. Després parlem de la metadada, però simplement quedeu-vos amb la idea de que la metadada és un atribut, és més informació, és afegir informació a una informació que ja tenim. Però després expliquem, eh? no patim. Els documents han de tenir un format que garanteixi la integritat, autenticitat i, us he posat aquí en negreta, conservació i consulta. Evidentment, aquests documents els hem de poder, igual que conservàvem el document paper, s'ha de conservar aquest document electrònic, s'han de poder consultar igualment. Vull dir que hem de treballar també amb, el, amb la mateixa idea que treballem en la flexibilitat d'un document paper però en electrònic. El que passa és que, clar, com, no? És el que ens costa ara veure com ho farem. Eh, també ens diu la normativa que hem de tenir un arxiu electrònic únic per cada administració de documents electrònics i processos finalitzats. Veurem que amb aquesta proposta que us fem avui doncs compliríem aquest requeriment normatiu de tenir un arxiu electrònic únic per a l'administració de la Generalitat. Després, obligació de disposar sistemes de gestió documental. Necessitem aquestes eines, necessitem aquests tramitadors, necessitem aquests sistemes de gestió documental que ens ajuden amb aquesta gestió documental, aquests alfrescos. Necessitem una sèrie d'eines que fins ara no es plantejaven i ara veureu per què. Després hem de garantir la interoperabilitat. Què vol dir això? Vol dir que hem d'estar de preparats per a, en un determinat moment que algú ens demana un expedient o un document administratiu, el puguem remetre. Eh? Nosaltres el tenim en electrònic i quan una altra administració o dins de la mateixa administració un altre ajuntament, per exemple, a una altra comunitat autònoma, la comunitat autònoma d'Andalusia, la comunitat autònoma d'Aragó, on sigui, o un determinat ajuntament, eh, ens puguin demanar aquest expedient, que hem d'estar en condicions de fer-li arribar. I això, no?, que així explicat, doncs, jo crec que ho entenem, no? Pues sí, té sentit, però després, a l'hora de la realitat, si ara mateix haguéssim de fer això, tots doncs diríem, i com fem això? No? Si, si, si moltes vegades estem parlant ara que encara estem treballant en paper, que moltes vegades encara no tenim ni... Estem treballant moltes vegades en unitats de xarxa, Eh, bueno, no tenim a vegades ni un aplicatiu que doni resposta al nostre procediment bueno, doncs hem de veure tot això com ho anem fent pas a pas i jo, no és per espantar-vos però bueno, sí, una mica, dir-vos que per arribar a, a tots aquests objectius i a aquest nou marc normatiu, doncs estem davant d'una cosa molt important, és que hem de digitalitzar la nostra administració, però d'extrem de a extrem, una, dig una digitalització. Aquesta digitalització passa per fer una renovació profunda de l'administració. No estem parlant de qualsevol canvi, estem parlant d'una renovació profunda per què? Perquè nosaltres canviar les nostres tasques. O sigui, el que estem fent ara no sé el que farem al futur. La nostra forma de treballar ha de canviar. Canvis en el sistema de treball. I un dels aspectes més importants és que, mira, al final la tecnologia ho aguanta tot. Podem posar qualsevol aplicatiu, podem posar un altre més complex i encara li demanes més les tecnòlegs i t'ho donen la resposta. i eh? Us ho dic perquè és així. Però, en canvi, quan parlem de les persones és diferent. I hem de hem d'ajudar amb aquest canvi. Estem en ell encara no, però estem treballant a nivell corporatiu, de quina manera es pot ajudar a fer aquest canvi d'extrem a extrem. Ajudar les persones i verbalitzar, per què no, moltes vegades aquestes resistències al canvi que són lògiques, per altra banda. Eh? I aquesta és la nostra també ajuda o el nostre objectiu també de futur. Per tant, a ningú li queda cap dubte, no? No es queda ningú cap dubte de que nosaltres necessitàvem no? facilitar un gestor documental als sistemes de tramitació electrònica de departaments com corporatius. Necessitàvem aquesta eina, no? O sigui, això ho tenim clar. Però, però clar, quan necessitàvem aquesta eina, vam dir, bueno, però de quina manera, no? quins requeriments, com, com la volem, aquesta eina? Doncs aquesta eina havia de tenir tots els avantatges propis d'una eina corporativa. Vol dir que que es fa un únic desenvolupament, que d'aquesta manera eh, racionalitzarien els desenvolupaments, els manteniments, les possibles millores, tot aquest tipus d'actuacions passen a fer-se a càrrec de forma corporativa, no hi ha n desenvolupaments, sinó que hi ha un de únic, i aquest únic un s'encarrega es s'encarreguem els eh, transversals. Per tant, vosaltres, eh, a m'agrada perquè s'entengui que comenceu a ser els departaments no? uns clients nostres, no? i ser client també vol dir ser exigent, no? de dir no, no, és que això em funciona o jo necessito eh, una altra funcionalitat o i pugueu fer propostes i entre tots després eh, pugueu incorporar-les. Però us heu de quedar amb aquesta idea de que és una, són actuacions que les fem des del punt de vista corporatiu. Vosaltres sou clients d'aquesta aplicació. Nosaltres, evidentment, en el món que la fem, veiem per tota la garantia tecnològica, jurídica, és una responsabilitat nostra. Eh? I després també les hem d'anar evolucionant. Però vosaltres no sou de preocupar dels desenvolupaments. Eh, I després una altra cosa que ens van plantejar i que aquí eh, miro a, a Lluís, estàvem preocupats també perquè calia, calia a assegurar el compliment d'una política no? de, de gestió de documents electrònics i arxiu corporativa. I hi havia aquesta, aquesta política, però calia tenir un instrument que ens ajudés, a plasmar-la en la realitat, no? amb unes eines que ens ajudessin a traslladar aquesta informació. Aquesta informació, però normalitzada, hem de començar a treballar amb un ordre, amb una estructura comuna perquè tots ens entenguem. I a més a més, evidentment, eh, s'havien d'ajudar també a complir altres normatives, no? com aquest repàs que hem fet de la llei 39 i la llei 40 2015, doncs també ens ha d'ajudar a incorporar aquesta normativa i d'altres, eh, que també tenim eh, normes tècniques, eh, i aquesta era una mica la idea de com ens hem plantejat fer aquesta, aquest producte de l'Aresta. bueno, i aleshores ja anem a presentar l'Aresta, no? Sembla que ja tenim els preàmbuls de per què necessitem una Aresta i ara anem a veure exactament com aquest a l'Aresta és el nostre gestor documental corporatiu de l'Administració de la Generalitat de Catalunya. Vinga. Doncs, què ens permet aquest, eh, aquesta Aresta? Doncs, ens permet una cosa que evident té sentit, no? És l'emmagatzematge i el tractament de documents electrònics. Allà és el lloc on nosaltres guardarem aquesta informació. Però eh, la informació es pot guardar de moltes maneres i a mi ara em permeteu que parli la meva filla perquè jo a la meva filla li explico es Olga, li no? dic, escolta Olga, estupendo dic, però si fotges tot l'armari és adolescent, si posem tot l'armari i després no hi ha manera de trobar res doncs no, no anem bé no? O sigui, el que tu i jo hem d'estar d'acord en què hem de posar unes etiquetes, hem de saber que el primer prestatge doncs, van als pantalons del xanda de, de bàsquet, el segon calaix va a la sortida, va a la roba de quan et poses més mona, l'altre la, és la roba d'estar més per casa o el que sigui, vull dir que d'alguna manera quan ella va a última hora amb una termina món que va sempre a corrents que té l'entrenor del bàsquet és capaç d'agafar ràpidament la seva roba, no? Per què? Doncs perquè està ben endreçada, perquè tant jo com ella sabem que aquella roba va amb aquell prestatge. Doncs una mica, aquesta, de forma caricaturesca, no? vull dir que aquest exemple, uh, és el que es pretén no? amb am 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 l'aresta. O sigui, com emmagatzem aquesta informació? De quina manera ho fem? Doncs ho fem a partir d'un model de gestió documental establert que és el que es marca al protocol. O sigui, com ens diu que el primer prestatge va al van les coses d'esport de, i les del segons les coses de vestir, doncs eh, és el, aquest protocol de gestió de documents i arxiu de de Catalunya per què? Perquè té, a més a més, uns instruments que després eh, detallarem i que són els que ens donen aquestes pautes no?, comunes eh, d'actuació. Per tant, amb aquestes, amb aquestes, d'aquesta forma d'endreçar la informació, doncs és el que ens donarà després la seguretat i la plena garantia de que les nostres dades estan ben conservades, que poden tenir un accés que un accés garantit, eh, de, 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 de garantia d'accés amb rols, eh, que després, sobretot, que poden cercar i recuperar documents i expedients, Eh, que podem fer transferència de documents vull dir, tots aquells requeriments normatius que ens estaven demanant anteriorment ara els podem aconseguir per què? perquè hem treballat d'una forma endreçada, hem treballat d'una forma que ens ha marcat, unes pautes que ens ha marcat aquest protocol eh, de gestió de documents i arxius de la Generalitat i perquè estarem treballant amb aquestes metadades, les metadades el que ens permeten és, eh, quan nosaltres tenim, metada, o sigui, tenim un, un document, o un expedient, o una sèrie, afegir-li una informació, un atribut, N atributs, eh, que ens ajudaran després a tenir endreçada aquesta informació. Ens ajudaran a tenir-la classificada, a tenir-la estandarditzada, a tenir al final tot bueno, el que després el, el Lluís es explicarà, tenir un, un esquema de, de metadades. Sí? Per tant, sempre que penseu que heu d'incorporar un document amb l'aresta, sempre ha d'anar acompanyat d'unes metadades, no pot anar sol. Hem de canviar el concepte, hem d'anar més enllà. És el que us intentava explicar. Bé, bueno, i que ara també hauríem de saber, ja ens ha apuntat el Joan Ramon Marçal anteriorment, doncs eh, quines fases eh, cobreix l'aresta. Doncs l'Aresta cobreix tant la fase en la que vosaltres, el vostre dia a dia, esteu treballant des dels vostres sistemes de gestió, els vostres tramitadors, i en aquesta fase de, de tramitació és la que aquests documents ja formarien part o estarien ja a, incorporats dintre de la nostra eina de l'Aresta. Uh -huh. Fins quan arriba? Doncs fins que queda exaurida la via administrativa. I què passa quan queda exaurida la via administrativa? Doncs que és en el moment en el que fem el foliat, el tancament, el tancament i el foliat, i és quan ja comença a la fase de vigència. Doncs també la solució de l'aresta també queda coberta aquesta fase. La qüestió és que passa a diferents eines. O sigui, mentre està en fase de tramitació, està amb la PSGD, que després ho veurem amb el dibuix, i quan passa posteriorment a, a la fase de vigència, passa dintre de l'aresta un altre repositori que es diu i arxiu que el gestiona el Consorci i Oberta de Catalunya. Però per vosaltres això no es preocupa que és transparent. Us heu de quedar amb la idea de que tota la documentació que vosaltres poseu a l'aresta la podeu sempre recuperar tant en una fase de tramitació com en una fase de vigència. Per tant, diem que cobreix, per nosaltres és molt important, que cobreixi tot el cicle documental. Eh? Perquè no tindríem el problema de que una vegada que tu fas el tancament del, de l'expedient, bueno, i ara què faig amb això? doncs no, també tenim la solució eh, posterior eh, per aquest tema. Aleshores, això que diem aquí eh, de forma teòrica, doncs eh, sempre, al final estem parlant de tecnologia i per tant hem de veure això com queda plasmat amb el nostre aresta. Per tant, mireu, aquesta és l'aresta Vale, aquesta part d'aquí. D'alguna manera a, a l'aresta vosaltres heu de tenir un sistema d'informació no, que sigui el que convoqui, al final aquest web services que ens està oferint a eh, l'Aresta. Aquesta Aresta està composat de dues, de dues eines, no? dos, sí, dos, dos productes. Un és la PSGD, que ja sabem que el nom és complicat, però la PSGD és el repositori no? on queden els documents en la fase de tramitació. Després, en el moment en què fan el foliat, es fa aquest índex, i després, o sigui, en el moment que passa de la PSGD al, al, a l'iArxiu, arxiu al, hi, ha una, hi ha una sèrie de productes que el que fan és que eh, fan el foliat i s'assigna aquest índex, la mateixa eina fa aquest, aquesta assignatura. I això ja passaria a un altre repositori, que és el de l'iArxiu. arxiu uh -huh. I a més a més, m'agrada dir que és més que tecnologia, perquè? perquè aquí no ens en els documents sense cap ordre, si no és el que dèiem, a l'ordre amb el qual s'introdueixen aquests documents i aquestes pautes pels quals s'introdueixen els documents i les seves metadades, són sempre seguint el protocol de gestió de documents electrònics i arxiu mitjançant els instruments que, que té, que, bueno, que després parlarem, però té uns instruments que es donen, ens ajuden no? a incorporar aquesta informació de forma endreçada, que és el quadre de classificació funcional, el quadre de tipus documental i el perfil de l'aplicació de metades, que després també parlarem en més detall. Per tant, més que tecnologia, no només és una eina, és una eina tecnològica, jurídica i organitzativa. I, bueno, hem de parlar també de més de tecnologia. A veure, nosaltres, eh, molts de vosaltres ja coneixeu aquest impacte una mica, no? però tot aquest mapa no? de, de solucions tecnològiques, al final són eh, unes eines que ens ajuden en la tramitació. No? Des de que nosaltres doncs, rebem eh, sol·licituds o rebem eh, formularis de, del ciutadà o de l'empresa o d'un ens local, doncs, eh, tenim, tenim tota una sèrie d'eines que ens ajuden no? que aquesta informació ens arribi, ens arribi acabin, acabin arribant als nostres sistemes d'informació i després fins i tot que tinguem resposta amb, el, amb els nostres interessats que puguem interactuar amb ells però què passa? que nosaltres igualment tenim aquesta informació, els sistemes d'informació i es faltava una peça, que era la peça de l'aresta Era estat una de les últimes la que ens hem incorporat amb aquest puzzle. Ens faltava aquesta peça dins del puzzle per poder tenir tancat tot el que és el cicle total de la tramitació. Ens faltava la possibilitat no, de, eh, de, de gestionar tots els nostres documents i poder tenir aquest arxiu final. Ens faltava aquesta peça i aquesta peça és la de l'aresta. Per tant, ara sí que podem dir que tenim completar no, tenim complet aquest mapa de tramitació que necessitem en el nostre ah, dia a dia per gestionar els nostres procediments. Bé, aquí no ens explicarem més. La PSGD. A veure, la PSGD per ubicar-los. Us en recordeu que l'Aresta la, la tenia dues peces, la PSGD i l'Iarxiu. La PSGD és la peça que juguem o que cridem quan estem treballant en fase de tramitació, eh? quan estem treballant els nostres expedients i anem produint documents, no?, amb la nostra gestió o el que feu ara en paper. Doncs, eh, aquest és el, el serveis que ofereix la, la PSGD. A veure, és, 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 un catàleg, no? Aquí tenim un catàleg i podem oferir diferents eh, productes. De fet, es pues podien dividir com en dos blocs. Aquest primer bloc, és el, que són els serveis de gestió documentals bàsics, no? que són serveis que quan es crides eh, són funcionalitats que són molt coherents, vull dir, d'alguna manera... Eh, si hem d'introduir documents d'entrada de, de l'aresta, evidentment necessitarem serveis com l'alta del document, o eh, l'alta de l'expedient, perquè al final tot document va dintre d'un expedient, eh, o d'alguna manera podem cercar documents, no?, mentre en el moment ens interessa fer una cerca, són productes bàsics que diem nosaltres que estem oferint. Eh, també ens interessaria eh, incorporar metadades, ens interessa consultar aquestes metadades, ens interessa treballar en diferents versions de documents, relacionar fins i tot a documents a expedients, n documents, un document a n expedients. Vull dir que d'alguna manera eh, tenim una sèrie de productes, una sèrie de que vosaltres serieu usuaris en el moment en el que tecnològicament eh, f, eh feu ús o consumiu aquests productes i com es consumeixen sempre mitjançant un tramitador o una eina de gestió. Uh -huh. Bueno, eh a més a més tenim aquesta part però nosaltres el que volem sempre és que cobrir no? la segona fase també, no només la fase de tramitació sinó també la fase de vigència per tant també tenim un altre producte no? que és aquest que tenim, aquest és el que ja havíem comentat el servei de documental bàsics però també necessitem uns altres que són els que el servei de tancar l'expedient en el que ja en el moment, quan ja hem acabat tot el cicle tanquem l'expedient insisteixo, a fem l'índex, el, fem el foliem signem l'aplicació és aquest servei, quan estem creant aquest servei és aquesta segona part d'aquest segon producte que ens està oferint la PSGD uh -huh. Aleshores, una cosa que també seria interessant que, que saber és que, clar, sempre posem no, el tancament i el foliat al final, no, que és el que té sentit eh, quan ja estàs acabant la, la via administrativa. Però també podria ser la, casual, la necessitat de que un jutge, tu estàs en la fase de tramitació i et demana un document o et demana que li facis una remissió d'un expedient. Aleshores, també hi ha la possibilitat de fer un tancament parcial i de remetre la informació que tu tinguis en aquest expedient en el moment que, que hi ha. També es faria un, un, es faria un foliat, però un foliat de la informació que tu tinguis. Uh -huh. I aleshores també es podria remetre aquesta informació. Mm. Bé, són serveis que, que tenim. I que això, de totes maneres, en el moment en què seria, estiguéssiu interessats en fer servir l'aresta, us explicaria amb més detall, la forma tecnològica de consumir aquest web services, bueno, això ja s'explicaria, eh? però ara és una mica la idea dels productes que eh, tenim a la vostra disposició. Després, un altre aspecte important. Us en recordeu abans al principi de la presentació que us deia, home, és interessant que aquesta eina ens ofereixi avantatges d'una eina corporativa. I aquest és un gran exemple. Aquí us hem posat que permet, permet a les aplicacions, o sigui, als al, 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 sistemes de gestió o als vostres tramitadors, com voleu dir, eh, fer ús de l'aresta d'una forma independent a la tecnologia. Què vol dir això? Vol dir que fins i tot en el cas de que hi hagués canvis no, amb aquesta uh, PSGD, es fessin canvis propis, que, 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 que migrés de versió, que inclús que canviés de producte, això seria, o s'intentaria si que fos el màxim possible transparent per a aquests back-office que estan integrats amb l'Aresta. Eh? Per tant, fem com aïllada aquesta tecnologia, no? i això és un avantatge que els que, que ens hem posat com a objectiu nosaltres oferir tecnològicament. Eh? I crec que és un dels aspectes importants i que dona tranquil·litat perquè a vegades Clar, si nosaltres fem canvis, evidentment, les aplicacions que s'han d'integrar han de fer canvis. Doncs que s'intenta és aïllar-lo el més impossible. Mm, perquè tinguem tots clar com es consumeix eh, l'aresta, la a vegades eh, ens pregunta no? però no puc entrar directament jo la meva informació en aquest repositori? No. No hi ha una porta d'entrada, no hi ha un frontal en què puguis dir mira, jo agafo aquest frontal de l'aresta i entro la informació, els meus documents, els meus expedients. No. Sempre l'entrada ha de ser mitjançant un sistema de gestió, sigui departamental o sigui eh, corporatiu. Uh -huh. Però això, és la forma que tenim d'accedir-hi a aquest eh, producte i a aquesta eina. Què passa? Que quina diferent? Jo per això us he posat aquí que sempre, quan penseu en consumir a la, a aquest producte aresta, heu de pensar en que heu d'anar de, de la mà de l'àrea TIC. Ha d'intervenir l'àrea TIC perquè hem de veure unes integracions, unes crides uns web services. Però també hem de tenir clar que si el que s'està consumint, ara us explicarem exemples, és un, eh, un tramitador corporatiu, en aquest cas no, perquè els corporatius ja s'encarreguem nosaltres de fer aquestes integracions i a donar-los aquesta informació ja treballada. Mm? O sigui, per tant, sí que haurem de diferenciar sempre el cas de que sigui el que s'integra un sistema d'informació departamental el que s'integra és un sistema d'informació corporatiu. És molt diferent. En el cas de que sigui departamental necessiteu la intervenció de l'àrea TIC. D'acord? I una altra pregunta que quan anem als departaments els preocupa no? és com recupero jo aquesta informació. Perquè bueno, com que hi ha diferents fases, doncs, a veure, la recuperació de la informació és transparent per a vosaltres, no us de preocupar. Vosaltres també treballareu amb la vostra aplicació i serà aquesta aplicació la que s'encarregarà de mostrar-vos aquell document en el, o aquell expedient en el moment que ho necessiteu això ja tecnològicament hi ha, eh, hi ha darrere una sèrie de traspassos d'informació que no hi entrarem ara. Per tant, vosaltres, des de la vostra... Eh, des del vostre sistema de gestió, en tota la fase de tramitació, podeu recuperar la informació quan considereu. I en la fase de vigència, quan passa aquell arxiu que diem «Ostres, això ja passa al Consorci, ens ha dit la Rosa que això està al Consorci, no sé com recuperarem aquesta informació». Doncs també es pot recuperar. Es pot recuperar directament a l'e-arxiu, però fins i tot durant un any, i aquesta doble, fins i tot quan està en la fase de l'arxiu, es podria accedir accedir del sistema de gestió durant un any. Per tant, no hi ha problema. Vosaltres de tenir la plena tranquil·litat de que estiguin en la fase en la castigui o d'una manera o d'una altra podeu recuperar aquesta documentació sempre que sigui necessari. Mhm. Vale. Aleshores, quina planificació o quines, eh, en quin punt estem? No? L'Aresta és un producte jove, però nosaltres ja tenim integracions fetes. Quan estem parlant aquí, de que tenim, no sé si coneixeu els tramitadors corporatius, però potser és el moment que es fem una pincellada, perquè a més a més, després, posteriorment, hi haurà algunes presentacions de, de com s'han treballat no, aquestes integracions, precisament, amb l'Aresta, que és el que farem a última hora del matí, doncs eh ja tenim integrats tramitadors corporatius, la Tais, que la Tais és aquest eh tramitador que gestiona tot les subvencions que tenim, que segur que molts de vosaltres esteu treballant ja amb Tais, doncs ja el tenim integrat. També tenim el tramitador genèric, que és aquell tramitador que impulsem des de la OPAE, que quan no es tracta ni de ni de subvencions, ni es tracta de bueno, de de que és el món de l'empresa, que no tan serveis que no estan dins, que no al pla FUE, doncs es poden gestionar a, des del tramitador genèric. Tenim molt, molts procediments del tramitador genèric, o sigui que segur també el, el es coneixereu aquest tramitador. Doncs aquest també el tenim integrat. Bueno, estem acabant de fer alguna matització que després ens ho explicarà la Mònica Sant i us explicarà exactament en quin punt estem. Però ja està integrat i el TEI eh? que és aquest aplicatiu que de, de la OGE per a aquests tràmits de, de promoció econòmica, doncs, eh, està treballant-se perquè la integració sigui efectiva al 2018. En aquest cas, vosaltres com a departaments no heu de fer res. Per què? Perquè som nosaltres els que estem treballant per fer aquestes integracions que algunes ja estan fetes, d'altres estan treballant i no s'heu no de preocupar. Sou consumidors d'aquests productes. Quan vosaltres eh, esteu interessats en consumir el tramitador genèric, simplement haureu de treballar d'una determinada manera les, les vostres informacions, documents i expedients ja passaran a l'aresta directament. Sí? Vale. Eh, són els que tenim ara, però estem treballant amb més eh, productes o més eh, eines corporatives. Estem treballant en sancionador, doncs en el moment en què estigui el sancionador aquesta nova eina per gestionar procediments sancionadors, però doncs segurament eh, també estarà s'integrarà a l'Aresta o quan tinguem, altres, eh, quan tinguem el, el projecte també d'espai electrònica personal o el de convenis, vull dir, aquells altres, eh, aquelles noves eines eh, que es facin corporatives i que impliquen tramitació, doncs també s'aniran integrant amb aquesta, amb aquesta Aresta però ara estem parlant no, de diguem-ne de lo que és l'àmbit departamental doncs eh, de l'àmbit departamental tenim integrat l'Hermes, no, que és del Departament d'Interior que és el Pla d'Autoprotecció doncs que era el que us volíem explicar avui però hi ha hagut un problema i no ha estat possible eh, i també tenim l'EADOP que ha fet una ingesta massiva d'informació que la tenim també amb el, amb ja amb el, amb arxiu. Doncs eh, dir-vos que, que és veritat que, som, bueno, doncs que portem poc temps, l'aresta, el que ens interessa ara o el que volem és que tots no, pugueu ja començar a treballar amb nosaltres i introduir els vostres documents, les vostres experiències, les vostres metadades. Eh, hem treballat hem, hem, hem posat en contacte eh, amb departaments i estem treballant Justícia és un dels que està eh, força interessat en aquest tema per eh, un servei o un procediment d'atracció a la víctima crec que és també posat en contacte amb Ensenyament també ja estem començant a buscar eh, procediments per incorporar eh, el Departament de Treball amb la vessant de benestar social eh, crec que també estan fent tot un estudi complet de com fer la gestió documental eh, a nivell de tot el departament, per tant també s'està movent aquest tema eh, bueno, amb vicepresidència estem també en tractes pel CIFECAT vull dir que estem en un moment de, de, de canvis, o sigui en un moment en què hi ha interès no, per eh, consumir eh, aquest producte i, bueno, i esperem que d'aquí sortiu molts amb moltes idees per, per poder incorporar-ne més Bueno, eh, I ara aquí m'agradaria... Eh, una, entrem a l'última fase no, d'aquesta petita presentació en la que d'alguna manera el que es qüestionem és bueno, i com comencem a fer tot això, no? I, vale, pues doncs, sí, m'interessa i què, què, hem de fer, no? Doncs, eh, el primer, o sigui, primer canviar el concepte. Aquí hi ha algunes persones amb perfil eh, d'arxiver, veig, i, i bueno, doncs precisament eh, aquest col·lectiu és un col·lectiu que, que impacta molt, no? perquè és un col·lectiu que estàvem acostumats no, a, a, que bueno, ja havíem acabat tot el procediment, ja el teníem, i ja, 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 havia acabat de fer tramitació i en aquell moment és el que bueno, no, la documentació endreçada doncs perquè eh, eh aquesta responsabilitat no, responsable d'arxiu i pogués eh, bueno, portar-lo on, on, fos. Però un moment final, era un moment final, no, en aquesta fase final. Ara justament és al revés. O sigui, no podem esperar tenir en compte i ja fer tot un anàlisi eh, documental al final. No, no, aquest any els documentals s'han fet inicialment, abans de la creació del propi document, abans d'integrar la resta, abans d'integrar res, abans de tot hem de fer aquesta reflexió prèvia. Per tant, bum, un canvi. I aquest canvi el, el, és una responsabilitat important, no?, la que tenen ara aquest eh, rol d'arxivers i, a més a més, van acompanyats, no? Per això m'agradaria explicar-vos, o d'alguna manera tenim aquest nova figura que és el grup de treball, el GTM, que li diem que són els grups de treball multidisciplinaris de gestió documental. Aquest GTM, la seva, o sigui, dintre del protocol de, que ja hem anat comentant, que és el nostre com aquest pare, no?, que es va marcant que a on hem d'anar, doncs ja establia que els, eh, que els departaments i de la Generalitat han de constituir aquest GTM. Jo crec que a data d'avui si no el Lluís en corregirà, però ja tots els de, departaments ja tenen GTM constituït i bueno, també hi ha altres cens, evidentment, que també estan eh, dependents, també tenen constituït aquests GTM alguns. bueno, i aleshores ens podem preguntar, bueno, i, i qui constitueix no, aquest eh, GTM, que tenen aquesta responsabilitat tan important? Doncs eh, el GTM eh, essencialment han de ser la pota tecnològica, no? el, el representant de representant d'arxiu, com bé anàvem comentant, representant de l'àrea d'organització necessàriament per normativa, que és el que es marca al protocol. Però l'experiència ens diu que, i jo crec que molt bona no, aquesta experiència, és que també en, en moltes vegades s'afegeix a assessoria jurídica. Jo crec que és una peça molt important, sobretot en tots aquests canvis que tenim, que estigui també l'assessoria jurídica amb aquest GTM, crec que és molt positiu per tots. I després també, moltes vegades, s'afegeix la unitat gestora i també és interessant. Per què? Perquè qui coneix millor que el teu negoci que la unitat que el porta i que en algun moment pugui participar, doncs també crec que és eh, força important. Fins i tot, amb eh, en alguns casos, fins i tot convoca el director de serveis. Vull dir que, ho dic perquè visualitzem la importància que té aquesta, aquesta nova figura del GTM i ara veurem doncs, quines són les seves funcions, no? què és el que cau no, a sobre d'aquest GTM. Doncs eh, han de fer bàsicament tot un anàlisi, bàsicament la seva missió és fer tot un anàlisi del procés en relació al compliment del protocol. Uh -huh. I per això, ara ho farem aquí ràpid, però per, per poder fer tot aquest anàlisi, no, el que té compte com una sèrie compta amb una sèrie d'instruments, no? que això el, el és un tema molt especialitzat i que el Lluís eh, segurament us acabarà de rodonir després. Jo ara ho faig de forma molt ràpida, però sí que hem d'establir no? les sèries documentals que apliquen eh, segons l'expediència gestionada, o sigui, hem de saber identificar quina és la sèrie i per això doncs, seguiran el quadre de classificació. No es poden inventar no? codis, sinó que són els que ens determinen el quadre de classificació. També identificar també, si aquesta sèrie està avaluada o no està avaluada, per això també tenen a les taules d'accés i avaluació documental, ha d'identificar el tipus de document que integren els expedients, però no poden posar un tipus que, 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 el, que s'inventin aquest GTM, si no han de seguir el que es diu la taula de tipus documental. O sigui, insisteixo constantment en aquesta idea inicial de normalització de informació. Això és bàsic ara la normalització de la informació. I aquí igual hem d'establir l'organisme i unitats que són els productors del document, de cada sèrie documental, i també hi ha una sèrie de taules, unes del SAC, taules d'organismes... Bueno, sempre constantment estem anant a mirar aquestes referències, aquests instruments que s'està oferint al protocol i que es van actualitzant eh, mitjançant no, la figura del, bueno, del Lluís i del seu equip. Bueno, I una altra cosa que han de fer aquest JTM i que és molt important és la d'assegurar que els sistemes d'informació compleixin el perfil de metades de l'aresta. Què vol dir això? Doncs eh, el perfil, o sigui, perquè el, el, aquest sistema d'informació que us hem pintat aquí pugui ser compatible amb l'aresta ha de complir el que diem aquest del perfil de metades de l'aresta. Aquest perfil de metades de l'aresta, en definitiva, són una sèrie de metadades eh, que hauria de tenir incorporades a aquest sistema d'informació. Per tant en el moment en el que nosaltres volem introduir documents dintre d'aquest sistema d'informació, hem de tenir present i hem de xequejar, mapejar, que realment compleix, que realment aquest sistema d'informació està preparat per incorporar aquestes metadades que, han, que ens diuen com a mínim que ha de tenir el, el perfil de metadades d'aresta. Mm? I després tu li pots incorporar altres metadades que tu necessites per a la teva gestió del dia a dia. Però nosaltres com a mínim ens interessa que estiguin aquestes. Per què? Perquè si no té aquestes, aquest, eh, aquest document, aquesta informació, aquest expedient, no serà, no serà possible que passi a l'aresta. Per tant, sempre hem de fer aquest check, aquesta validació, aquest mapeig i aquestes adequacions dintre del nostre sistema d'informació perquè finalment puguin passar aquesta informació a l'aresta. Uh -huh. Per tant, què vol dir tot això? Bueno, doncs vol dir que quan sempre que estem parlant de sistemes de gestió departamentals, eh, perquè insisteixo, els corporatius no, perquè ens ho fem nosaltres, heu de pensar que necessiteu fer sempre una integració, unes quedes d'un co-servis, una participació de l'àrea TIC, i això es necessiten diners, necessita pressupost. Si a més a més eh, heu de fer aquesta adequació prèvia, no? que us deia en la transparència anterior de, de fer l'adequació de les metadades del vostre, perfil, de l'adequació del, del vostre sistema d'informació, aquelles metadades mínimes que es determina l'aresta, també són actuacions que s'han de fer al vostre sistema d'informació. Una altra cosa és que feu un sistema d'informació nou que seria genial i que ja tingueu en compte aquest perfil de metadades, però estem parlant d'un sistema d'informació actual, no està adaptat. S'ha de fer aquesta adaptació. De fet, nosaltres hem hagut d'adaptar el tramitador genèric, ja us ho explicarem després, però hem hagut de fer aquesta adaptació també. I per tot això, clar, si volem treballar i avançar amb l'aresta, jo el que us volia comentar és que, clar, hem de preveure dotació pressupostària. Això és una de les coses que no podeu ser consumidors d'aresta si no teniu present això als vostres pressupostos i crec que era interessant de comentar-lo. I, bueno, a, a partir d'aquí, comentar-vos que, bueno, que per ajudar aquest GTM, no? aquest GTM, és, doncs, el, el grup aquest que tenim, no? que ja us hem presentat inicialment a la sessió d'avui, doncs, ha, um, ha creat uns excels no? per aquesta recollida de metadades, dir, perquè ningú s'espanti, no? perquè dius, com fem tot això? Bueno, tenim també els nostres instruments, Eh, i a més a més també tenim dins la nostra intranet tenim més documentació que us convido a que reviseu, no? des de la guia funcional, instruments tècnics fitxes de metadades, documentació tècnica una sèrie de documentació que tenim aquí a la nostra intranet com us passarem les presentacions, tots sabeu on estarà la nostra intranet, hi poso la electrònica, però si no per aquí la podeu linkar i eh, poder revisar aquesta documentació amb més tranquil·litat i fer les aportacions que considereu Uh, la presentació aquesta també us la, us la faran arribar, si no, vull dir que no hi ha problema en que la, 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 o sigui, totes les presentacions del dia d'avui no hi ha problema en compartir-les, perquè si podeu anar més tranquils després també l'ha de prendre notes. I bueno, dir-vos que nosaltres sempre fem aquesta relació no, amb, la, amb les àrees d'organització, són els interlocutors, si esteu aquí alguna persona interessada en fer servir, en fer servir l'Aresta, i sou d'una unitat de gestió doncs poseu-vos en contacte amb la vostra àrea d'organització que serà la que us ajudarà a, a iniciar aquest procés no? i a més aquests seran en contacte amb nosaltres i la que eh, ens ajudarà de qualsevol de les maneres, us posem aquí també el nostre correu, aquest correu que tenim aquí és el que tenim conjuntament eh, OPAE eh, Cultura i CETITI per rebre eh, demandes i qüestions específiques de l'aresta i per part meva, doncs, eh, jo ho deixaria aquí, si teniu algun dubte o alguna cosa, i si no, doncs, passaria al Lluís Termen a la seva part.